Avui anirem al local de la Tradillibreria. Ja hi hem arribat. Anem cap allà. Hola! Passeu! Perdó, que estava acabant de fer una mica d'endreça de tot el plegat. Bueno, benvingut a la Tradillibreria. Si us sembla bé, us ensenyo primer què és la Tradillibreria i després parlem una mica dels llibres de cara a aquest Sant Jordi. Bé. Sí, senyor. Aviam. Començarem. Aviam, la Tradillibreria és una llibreria de cultura popular amb llibres molt especialitzats. Per exemple, una de les coses que hi ha són cançoners. Per tant, tots aquests llibres el que són llibres de cançons els quals podem trobar des de cantadors del Pallars fins als cançoners del Ripollès, fins cançoners més d'esplai com el cançoner de tothom o coses més específiques com el cançoner popular de Menorca. Per tant, una mica de cançoners de tot. També tenim tot el tema de danses. En aquest espai, a part que hi ha una part d'aquest calendari de festes, en aquest espai de danses és tot el que tingui a veure amb el moviment i la música. Per exemple, el Joan Serra amb les explicacions de com treballava a l'escola, temes de sardanes i tot plegat. També hi ha una secció que és festes. A la secció festes hi ha des de la Patum fins a Sant Jordi, fins al calendari de festes i llegendes de Barcelona. També hi hauria aquesta part d'aquí, que tindríem tot el tema que és més de partitures. Aquí sí que el que trobareu bàsicament són reculls de mètodes per aprendre a tocar l'acordió, mètodes com per exemple el toc de castells, tot una miqueta en aquest sentit. Si me continueu una miqueta més, us vaig fer explicant les seccions de la llibreria física. Per aquestes seccions les trobareu quan entreu a tradillibreria.com, que és això que us va sortint tot l'estona al vídeo aquí de sota. Si entreu aquí, o al .cat, les dues opcions és la mateixa història, ho trobareu separat els llibres de la mateixa manera. Una de les seccions, molt important i molt xula, és oficis. Oficis per aquí, pastors, metges, clíniques i hospitals, històries de músics, el tema també de la vida pagès, vida quotidiana, però també arquitectura, que seria aquesta part en la que trobaríem des del tema d'elements de la casa tradicional fins a temes de tècniques d'arquitectura tradicional, pedra seca, mobiliari, perquè a l'arquitectura també hi ha la part de l'interiorisme. Una altra secció que és músics i instruments, que és aquesta d'aquí, en la que trobarem des de l'inventari, per exemple, que és una de les novetats d'aquest Sant Jordi, va ser de Nadal, però que és molt interessant, que és la música folk als Països Catalans, amb tota l'explicació de totes les persones que des del franquisme fins al començament dels diccionaris han format part del moviment de la música folk, fins al tema de vides d'en Pep Quimeno amb botifarra, músics de flabiol i bombo, a la fitxa tècnica de la gralla, per exemple, i moltes altres. També hi ha una secció que és calaix de sastre. No un calaix desastroso, sinó de sastre. Aquí tenim, si m'enfoques una miqueta cap aquí de baix, tota la part de llibres més de variats. Entre ells, us posaria el de la història del gust. Emma, posa't si cas d'aquesta manera que puguis filmar-me més bé. Molt bé, ara hem fet una parada per evitar que ens movem tant amb la càmera. Ja us he parlat una mica del calaix de sastre, que són aquests llibres de vestuari, com història del gust, llibres de molta reflexions sobre la cultura popular, sobre costums. Trobarem una miqueta de tot.
per tornar a una secció més específica, una secció juganera. Tema de jocs. Us he de dir que m'he quedat amb bastanta poca cosa, per culpa del confinament, però sí que encara hi ha com a mínim encara en queda dels 100 jocs per a casa amb els teus fills, o el tema del joc i la joguina tradicional. No només juguem, sinó que també parlem. I la nostra parla és molt interessant, rica de refranys, de dites, la parla local, i trobareu tot això. Diccionari de vi, 100 paraules ebrenques, novetat també, dites marineres, un de més infantil, més xulo, els 100 refranys catalans més animals, és molt divertit perquè són refranys a l'entorn del món animal. Aniríem fent pam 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 pam, molts llibres, més infantils, menys infantils, dites, refranys, tot plegat. Foc. Foc, foc, corre foc. Novetat, foc, foc, corre foc. Ops. Història dels grups de foc a Barcelona. La Mercè del 79 és quan s'engeguen els correfocs tals com els coneixem nosaltres ara, i aquest llibre ens recull l'evolució de les colles des del 1979 fins ara, com ha canviat la forma de la música, els vestits, tot una miqueta a l'entorn de la pirotècnia. Clar, evidentment, de pirotècnia en trobarem bastantes coses, de coses molt antigues, com el manual sobre el foc i pirotècnia a les festes, o el manual elemental de pirotècnia civil-militar, fins a coses algo més noves, com el calendari de festes amb pirotècnia o el calendari de festes amb foc. Bueno, una miqueta del tema de foc en general. Infantil. Ara és un aigua barreix. El d'infantil hauries de fer un ràpid, perquè aquí hi ha moltes coses. Gegants, cançoners, virgueries, totes... I, quieta! Aquí tenim una secció poder estrella. Aquest llibre és una passada, és molt xulo. De fet, aquest, juntament amb els del Casserres que tenim al costat, com el de el d'Escultors de la Festa, perdó, pensava que l'havia acabat ja, dic, no. Són llibres referents amb el món dels gegants. En aquest any, la novetat per això, Gegants de Moros de Tarragona, en què ens explica tot la colla dels gegants, moros, com es fa i tot plegat. Dels infantils que hem anat molt repressa... Patufet. Destacar que del Sant Jordi i el Drac en tenim uns quants, i del Patufet, poder un dels èxits de cada any, com que ja això sé que ho veurà algú de Diables, és el de Diables. Veureu que a la secció infantil també hi ha el de Sant Gegants, 50 singulars, bestiari, i anar fent tot plegat. No només hi ha contes infantils, no només hi ha llegendes infantils, sinó que hi ha la secció ja de llegendes, com per exemple llegendes de nit. Són reculls de llegendes, poder més pensats per ser explicades o per aprendre'n, com per exemple aquesta, que és un mitjà de tot, el rondellari contades a la vora del foc, en què tant t'expliquen les llegendes com te les pots utilitzar per allò. D'infantils, un dels èxits de cada any. Éssers màgics de Catalunya. Aquest quasi hauríem d'ensenyar-lo, Mireu que xulo. Un àlbum il·lustrat que, a més, ens parla de personatges fantàstics com la Pesanta o la Maladona. De fet, d'aquestes versions de llibres més pensats per adults n'han sortit de bastants interessants. Com per exemple Adelaida Ferrer Gomis, el futbolista de l'Art Bordà, o el que ha acabat ja el nou de Miembe Moya. Hi ha els més clàssics també, més ràpids que el llamp, més vius que el foc, tot un estudi sobre el tema de follets i tot plegat. Han passat gegants, han passat a llegendes, no podem deixar de passar pel món casteller.
Bom, enciclopèdia castellera 1, 2, 3, 4, moxigangues, plam. Poder a destacar Els castells i la moxiganga és un llibret petit però molt interessant en la que ens parla de la història d'aquests dos fenòmens castellers que es van donant paral·lelament. L'home no és res si no menja, per tant necessita cuina, i de cuina catalana n'hi ha molta cosa. Aquí en teniu tot un ventall de llibres, cuina de les àvies, no sé què, cuina vegana, catalana, cuina de segons quines sèries. Poder, els que esteu fent la col·lecció de la història de la cuina occitana, catalana i occitana, recordar-vos que en Vicenç Marquès ha tret el segon, que són les olles i les verdures. Molt xulo. A més, aquesta editorial, Sidillà, fa una cosa molt maca. Li pots demanar el llibre a l'editorial i ells patrocinen una llibreria. Si tu els dius, escolta'm, jo vull patrocinar l'altra llibreria, doncs ells ajudaran en part de la compra d'aquell llibre que li has fet a l'altra editorial a la llibreria corresponent. Petita aiguabarreig, calendari del Cordill, el pagès, ermità i molt ràpidament, un pèl massa ràpidament i tot, més a poc. Recordar-vos que de la Biblioteca Cultural de l'Amades va treure aquests facsímils, ens en queden alguns números. Més que res, a la web. Molt bé, doncs ja hem parlat de la Biblioteca Popular de l'Amades i ens n'anem cap a les plantes. Herbes remeieres, etnobotànica. Cap aquí de dalt. Hi ha una col·lecció que funciona molt bé, és molt senzilleta, però és molt xula. Són de reconeixement, valen 5 euros, hi ha des de flors del camp fins al tema d'hortalisses, fins a papallones, animals, també els teniu a la web posats. Però llavors teniu coses més tècniques. Teniu, per exemple, una cosa que pensava que ja estava esgotada, però encara ens ha arribat una, de les plantes i paisatges vegetals d'Olesa de Montserrat, fins a coses com la guia del recol·lector, que aquestes estan ja més pensades a reconeixement de plantes, a explicar-vos les seves propietats, com es poden menjar, cuinar, plantes remeieres, per exemple, i les novetats pel final. El llibre de la mel, que ens parla de totes les qualitats de la mel i de la seva recol·lecció, i les ortigues, que tot i picar serveixen per moltes coses. Molt interessant aquest llibre. Evidentment, llavors hi ha alguna altra cosa més per aquí voltant, amb plantes, tot plegat. Remarcar, poder, aquest del pa de flequer, que m'ha quedat aquí amagat, que aquest també és novetat de Sant Jordi, va sortir d'allò, i pels amants de la natura i de la botànica n'ha sortit un que és Tornar a pagès, que és un manual pràctic d'horticultura. És bastant senzillet, senzillet entre cometes, perquè hi ha molta informació i moltes coses, però que et dona molts consells per l'hora de treballar l'hort. No tant de l'hort a casa, sinó de l'hora de treballar l'hort. Parlant de l'hort de casa. Més infantil, però molt bonic. Parla una miqueta de com tenir i fer un hort o un jardí, més ben dit, a casa. És un treball preciós, molt ben posat. Teniu des de la construcció d'hotel d'insectes, la flor per dintre, moltes cosetes molt xules. Està molt ben il·lustrat. Bueno, Emma, ve la pregunta final. Això ja són els llibres, estem vora Sant Jordi. Bueno, doncs i res, ja hem fet un petit viatge per la Tradillibreria,
pels diferents llibres que podem trobar-hi, des de cançons, música, tot una miqueta. I clar, estem en els Reis de Sant Jordi, Emma, i si algú està interessat? Com demanar un llibre? Els llibres ens els podeu demanar per la pàgina web, per una comanda, trucant, per WhatsApp, per un Gmail, per on vulgueu. Qüestió és que els demanin, no? Per dir-ho d'una manera. Seria interessant. Sí, jo de vosaltres per Sant Jordi els demanaria ara, perquè al estar així en quarantena us costarà més d'arribar. Sí. De fet, jo us diria que a partir del dimarts, de les comandes que pugueu fer, del dimarts 22, és bastant difícil que us arribi el dia 23. O sigui, fins a ser una mica complicat. Però clar, i si he despertat tard i he vist aquest vídeo el dia 23 d'abril, què faig? El podeu demanar igualment, però us arribarà bastant més enllà. Però per sort esperem que la quarantena s'acabi aviat i així ja us els puguem portar per Sant Jordi. També per això hi ha una altra opció, que és que hem fet un carnet. És el carnet de la Tradi, que llavors quan heu trucat, quan heu demanat per la web i tot plegat, doncs rebreu l'opció de gastar-vos aquells 10 euros durant 9 mesos. Podreu gastar-vos aquells 10 euros que val el carnet durant 9 mesos. I així tindreu els enviaments gratis, us farem una miqueta de descompte. Poder algun regal, depèn de quina època sigui. Res, ens veiem aviat, no? Per la Tradi? Adéu.